Moltes gràcies, senyor president. Senyor president, la qüestió que planteja el nostre grup parlamentari és una qüestió nuclear que afecta a la salut democràtica, a la bona gestió dels diners públics de la Generalitat. I després de l'apertura del sumari sobre el cas de corrupció que afecta a la Conselleria de Cooperació i de Solidaritat, volem saber quines mesures d'exemplaritat i de decoro està prenent vostè com a president de la Generalitat per a recuperar els diners públics saquejats de la Generalitat. Senyor president, jo crec que el tema és suficientment seriós per a que actuem en transparència, en legalitat, en responsabilitat. I jo la pregunta que li he fet és una pregunta per a que vostè ens explicara el que ha fet el seu govern. Crec que el tema és suficientment seriós i que hem d'efectivament defendre els interessos del poble valencià, els seus diners i l'eficàcia de les seues institucions, la seva democràcia i la seva bona gestió. I per això jo he vingut a preguntar-li, perquè crec que és el meu deure en una sessió de control preguntar, perquè no és suficient en indignar-se o en avergonyir-se, com va fer el vicepresident. Aquestes Corts no han donat el nivell, el seu grup parlamentari va bloquejar una declaració institucional d'empar a la nostra diputada perquè la trama corrupta la va amenaçar directament. No és decorós que no tinguem l'empar per part de la presidència davant d'aquest fet, i per això jo li emplace a vostè a que ens diga què ha passat en la comissió que el seu govern va crear. Jo he vingut així a escoltar al president de la Generalitat, a que ens doni respostes. Aquesta comissió se va crear i fa 3 mesos que vostè ens tenia que donar. Han complit els 3 mesos. I jo esperava que aquestes Corts que tenen dret a aquesta transparència, a aquesta exemplaritat, doncs vostè vinguera a dir-nos, després d'esta comissió que es va constituir, què ha passat, si tots els procediments estan bé. Perquè vostè acaba de dir una cosa molt preocupant, entenc jo, que diu que si no hi ha responsabilitats jurídiques tot quedarà igual. Vol dir això que vostè no va cessar a cap càrrec del seu partit si no n'hi ha responsabilitats judicials. Entenc això. És curiosa la doble vara de medir entre el que són responsabilitats del govern i del grup parlamentari. Però si en aquesta comissió, que jo espero que vostè ara ens doni datos, perquè han complit els 3 mesos, si en aquesta comissió se detecten irregularitats greus en l'assignació d'uns diners que des del nostre punt de vista i des de l'auto que hem tingut coneixement han anat a una trama corrupta, vostè va mantenir en el càrrec a responsables polítics que han permès que això passe? Primera qüestió, perquè si vostè ens ha dit que només va esperar a responsabilitats judicials, què exemplaritat, què confiança poden tindre els ciutadans d'un govern que crea una comissió que vostè ara ens dirà, ara ja sí, què ha passat en aquests resultats? Espero que ens ho diga, per aquesta transparència. Però si se detecta que ha sigut irregular tot el procediment que ha anat a parar aquests diners d'adjudicació a uns fondos, 6 milions d'euros, senyories, 6 milions d'euros, vostè va mantenir en el seu càrrec aquelles persones que han tingut la responsabilitat política de tirar endavant? Vostè s'ha clavat en un berenjenal. Vostè ara, en rigor, ens ha de dir això, ens ha d'explicar quines són les conclusions. Perquè la meva pregunta i el grup Compromís és per a ajudar-lo, no a vostè, sinó a la democràcia valenciana, a la bona gestió dels diners públics. Ahir, Creu Roja va fer una alarma per la situació de depauperació, de risc d'exclusió social, de falta de diners per a menjar de milers de persones i ciutadans valencians. 4 milions d'euros demanava. I el que estem veient així és que els diners que s'han retret, que s'han furtat dels diners públics, no arriben on tenien que arribar. Per tant, estem en aquesta situació d'emergència. I davant això, davant unes Corts que no han fet el que tenien que haver fet, esperàvem que el president de la Generalitat fera el que té que fer. Que vinga així i ens ho conte. I si vostè ara ens diu que d'aquest informe no n'hi ha cap irregularitat, entonces tenim un problema encara pitjor. Perquè si el resultat de la investigació judicial i de tot el que s'està traient, que n'hi ha 20 imputats, senyor president, 20 imputats. Per cert, alguns dels imputats encara cobran dels diners públics valencians. Alguns dels imputats encara cobren. Si vostès en aquest informe diuen que no ha passat res, doncs vostès estan sometent la credibilitat del govern valencià a el que diga la justícia. Perquè llavors, si la justícia diu una cosa i l'informe
la comissió d'investigació que vostès han creat diu una altra, tots els controls no existeixen. Per tant, jo li pregunto, quins controls s'han efectuat? Quin resultat d'aquesta comissió d'investigació? Han passat 3 mesos i el poble valencià té dret a conèixer què ha passat en aquests dies.